Esperem l'any que ve tornar-ho a fer i m'agradaria donar un xicot de detall als coordinadors perquè si la feina del voluntari va ser dura, la dels coordinadors és més dura encara. Nosaltres som molt palisses i els coordinadors no l'aguanten molt aquesta setmana i avui m'agradaria fer una menció especial a la gent que estava en la cresta, a tota aquesta gent que estava en la cresta, crec que mereixen un aplauso de fort. Una cosa, a la nova dona, gràcies per deixar-nos la casa. No te regal i no anem carnes a dir. Els grups que han col·laborat amb nosaltres, el Centre Excursionista de Pego, estan ahí. Multisport Orba, per supost. Aquí que guany per fer 2.200 fotos. Gràcies. M'agradaria acabar això, bueno, em trobo i no em deixa ningú. Si em deixa algú, bueno, la gent que estava en la cola, per favor, a Miquel i... A tots els col·laboradors, a la Noel, que té presència avui, i m'agradaria acabar ja donant les gràcies a l'alcalde per confiar en el projecte. I en Juan, una cosa que molt vam demanar pels carrers va ser Reflex i la farmàcia d'Orba va Reflex. Falta per molt temps. Intentar fer-ho que es convertisca en una carrera. Gràcies i...
Gràcies.